Hola, bon dia. Soc l'Albert Figueres, fisioterapeuta. Anem a començar l'últim vídeo d'aquest seguit de 4 que hem estat fent les darreres 2 setmanes per tal de fomentar el moviment en aquest temps de confinament. Quan des de l'Ajuntament em varen proposar de fer aquest recull d'exercicis, vaig pensar que havien de ser fàcils de fer, al mateix despatx, a poder ser, que no necessitéssim de grans aparells, peses, artilugis, gomes, i el menys avorrits possible. Per què? Perquè s'ha demostrat que per tal de crear un hàbit d'activitat física, d'exercici, el més important és que ens motivi, és que ens agradi. Vale? Quantes vegades heu escoltat gent que diu: em fa mal l'esquena i m'han dit que haig d'anar a nedar, però aquesta persona nedar no li agrada. O em fan mal els genolls i m'han dit que deixi de córrer, però a mi córrer m'encanta, i m'han dit que ara haig de fer ioga, i el ioga em fa nedar. Llavors, el que s'ha de demostrar és que per poder-nos beneficiar de tot el que ens aporta el moviment, l'activitat física, el més important és que ens agradi. Llavors ja mirarem d'adaptar-ho a les necessitats individuals de cada persona. Si tu tens problemes de genolls i vols córrer, doncs llavors amb l'ajuda del teu fisioterapeuta donarà unes pautes per tal d'intentar crear aquest hàbit d'una manera el més segura possible. Si tu mai has fet res d'activitat física i proposes de fer una mitja marató, no tens cap dolència, llavors un preparador físic et pot aconsellar, et pot guiar en com poder desenvolupar aquesta activitat sense que per tu sigui perjudicial. Llavors, jo no sé si he aconseguit que aquests exercicis fossin divertits o no, però senzillament el que voldria és que us quedéssiu amb la necessitat de fer pauses cada hora, hora i mitja, i llavors durant el dia, aquella mitja hora, 3 quarts que vàrem parlar el primer dia, de l'activitat que us agradi, ballar, córrer, bici, el que pugueu fer en aquests dies, que ja sé que és més difícil de poder fer el que més us agrada, però intentar buscar l'activitat que més us motivi, que més us aporti, perquè així ens assegurarem que això es mantingui durant el temps. Anem pels últims 5 exercicis. Crec que hem treballat una mica de tot: tonificació, mobilitat, estiraments. Crec que hem treballat una mica tots els grups musculars, totes les zones articulars. Vale? Llavors es tracta que vosaltres aneu fent, agafant d'aquí i agafant d'allà, per cada dia anar fent alguns de diferents. Avui començarem amb el primer exercici, que serà per treballar la mobilitat de la zona lumbar, en aquest cas en extensió, perquè en aquests dies que estem sentats tendim a quedar a molta estona en flexió, al despatx, al sofà, vale? Llavors el que farem serà treballar la mobilitat de la zona lumbar, intentant augmentar aquest arc de la zona lumbar, vale? I ho farem amb les mans a la paret, les cames separades a l'altura dels malucs, i i anem fent, podem fer 3 sèries de 10, com sempre. No cal arribar al màxim si veus com mal, sinó que és anar treballant progressivament. Vale. El segon exercici que farem serà una mica de treball de tríceps. Utilitzarem la mateixa taula del despatx, si no podem fer servir la cadira, a la part baixa, vale? Les mans aniran endavant, els ombros no estan a tocar les orelles, sinó que estan allunyats, les cames separades del turó dels malucs, i anem a fer el treball de tríceps. Intentem, quan fem això, de no anar a bloquejar aquí molt les colzes, vale?
I podem fer les tres sèries de 10. O si esteu molt fort, podeu fer les 30 seguides. El següent exercici que farem, necessitem la cadira. Jo la posaria aquí, apoyada a la paret, per assegurar-nos que no ens caigui. Jo la posaré en diagonal, que no estarà ben apoyada perquè pugui sortir ben bé en el pla de la cambra, perquè no tinc gaire espai, però jo us aconsello que fiqueu la cadira ben apoyada a la paret, d'acord? Jo aquí l'apoyaré només d'un costat. Recolzarem la zona inferior de les escàpules en el cantell de la cadira. Un angle recte amb els genolls de 90 graus. I aquí el que farem serà empènyer amb els glutis cap enlaire. El tòrax ha d'intentar quedar el més quiet possible. I farem el mateix. Tres sèries de 10, si voleu. Perfecte. Llavors, el quart. Treballem la mobilitat d'aquesta zona d'aquí. En aquest cas vaig immobilitzar el maluc dret. Poso el peu dret sobre el genoll esquerre, flexiono, esquena recta, baixo, noto que aquí hi ha activa i puc fer això. L'important que l'esquena, la zona lumbar, estigui el més recta possible. Si està així, no trencaria res. Llavors intentem posar l'esquena recta i anem fent aquestes mobilitzacions. Tres sèries de 10, o podem fer dos de 15 segons mantingudes. I el mateix faríem amb l'altra cama. Últim exercici. Anirem a estirar aquesta musculatura de l'avantbraç, que treballa quan estem treballant amb l'ordinador o amb el ratolí, d'acord? Llavors el que farem serà el dit gros el tanquem cap a dintre, amb la resta embolcallem, girem, acostem el braç en el tronc, inclinem una mica el canell cap a fora, i obrim el braç. I aquí mantenim la posició durant uns 15 segons. Si aquest estirament és poc intens per d'altres, podeu augmentar una mica amb l'inclinació del colze, ai, del colze, del cap. L'important és que l'ombro estigui cap a baix. D'acord? Podem fer, si voleu, dos repeticions 15 segons. O si no teniu el que podem fer, facem l'altre braç. Dit, tanco, giro, acosto, inclino. Faig això i el que podem fer aquí, si no és, com un bloc, pujar el braç i baixar-lo. I podem fer 30 oscil·lacions. Us deixo les dues maneres. I trieu la que més us agradi. Doncs bé, això és tot. Espero que aquests quatre vídeos i aquests 20 exercicis us puguin ser d'ajuda. Molts ànims pel poc que ens queda ja, espero. Salut i molt de moviment.